La revista Serra d'Or del mes d'abril presenta tres articles de Joan Escolies, Teresa Balló i Jordi Casasses Invert que analitzen la proclamació de la Segona República, ara que es compleixen 90 anys. Els autors analitzen el moment, els fets posteriors i les conseqüències que se'n van derivar, uns fets que avui en dia no en són del tot aliens. Entrevista de Marta Nadal a l'escriptora i periodista Mercè Ibars, l'obra de la qual respira llibertat creativa. La combinació de gèneres dels seus treballs donen lloc a una mena de gènere híbrid, a mig camí de la memòria, la crònica periodística, l'assaig o la narrativa. Per al lector, diu Marta Nadal, és un repte i una complicitat, és la descoberta també de les múltiples possibilitats que ens ofereix la literatura. Aquest número convida a endinsar-se en la trajectòria del vallesà Vicenç Viaplana a partir de l'exposició que s'ha fet de la seva obra pictòrica que acull la Fundació Vilacases. Montse Gispert Saúc explica un recorregut de 40 llargs anys que dona fe de la vitalitat de la pintura. Xavier Chavarria proposa a l'article Antonio Vivaldi, el mite i l'enigma, viatjar a l'Hospedale de la Pietà, on Vivaldi va començar com a mestre de violí i va arribar a ser el responsable d'organitzar-hi la vida musical i de compondre per a les seves alumnes obres instrumentals vocals. Articles també recomanats d'aquest número, Absències i records, per Miquel Pujadó, que recorda Jordi Fàbregas, un dels noms essencials per comprendre l'evolució de la cançó i de la música populars en el nostre país. Josep Maria de Sagarra i el fred de la postguerra. Enric Ciurans ens aboca a la figura d'aquest autor fonamental i polièdric admirador i seguidor d'Àngel Guimerà i Jacint Verdaguer. Finalment, destacar les converses de Pere Vall Karsunke amb la Marta Esteban, una productora allunyada dels tòpics negatius d'aquesta professió, venuts des de Hollywood i un artista sensible, i la de Gaby Stanislavski amb l'Helena Trapé, reconeguda directora de cinema i de formats televisius, guionista i professora de cinema i, sobretot, una apassionada de la seva feina. Tot això i molt més a la revista Serra d'Or del mes d'abril.